generalment se mantinguen en quan puguen baix l'obediència de nostre rei.
macho. Que no? Que cadascú... És que el rei Carles Déu lo guardi, Home, per molts anys. Qui sóc? Mira, que està gravant. Mitja volta a l'esquerra. Vinga, el teu. Vinga, el teu. Oh! Mira, mira! A morir! Les armes al muscle.